Hola, benvinguts de nou al primer episodi de La Santa Locura. Nosaltres som la Mait, la Marta, en Joan i jo sóc l'Anna. benvinguda. Avui volem presentar a l'Anna Saumell, que és també activista de salut mental com nosaltres. Llavors, endavant, explica el que vulguis de tu per presentar-te. Doncs hola, sóc l'Anna, tinc 30 anys, acabadets de complir, i com ha dit la Maits, ens vam conèixer tots quatre a la formació d'Obertament per ser activistes, i a part de tot això doncs, soc investigadora en comunicació perquè estic fent un doctorat i òbviament doncs, soc primera persona en temes de salut mental. Vols explicar el teu trastorn? Doncs ara mateix els meus trastorns són, en plural. Tot va començar quan em van diagnosticar depressió i ansietat simultàniament, i llavors, amb el pas del temps, m'han acabat diagnosticant TEA de grau o nivell 1. Que TEA, perquè us sapigueu, és trastorn de l'espectre autista. Aquest el Joan té la definició. Vinga, estaves esperant aquest moment. Era aquest és el meu moment. La dada. Després d'una gran i llarga i rigorosa busca al ChatGPT sobre què ens explica el DSM-5 segons el TEA, ens diu que el trastorn de l'espectre autista és una condició del neurodesenvolupament, és a dir, una manera diferent de desenvolupar-te des de petit, que afecta sobretot a la comunicació social i al comportament. Llavors diu que les persones amb TEA presenten dificultats en dos grans àmbits. La primera de tot és la dificultat en la comunicació i la interacció social, i en segon aspecte, patrons de comportament repetitius o interessos restringits. No sé si d'alguna manera això et sona familiar. Sí, si no, no estaríem aquí. Sí, no, però vull dir, al final, sí. cadascú, com que viu a la seva manera, vull dir, suposo que ja ho anirem parlant, no? I tant. També. Aquesta és la definició, bàsicament. I ara veurem, durant el programa, Què és real i què no és real, això. Sí, bàsicament. Aquí hi ha molts matisos. Sí. Per altra banda, també he buscat el trastorn d'ansietat generalitzada, que diu que el trastorn d'ansietat generalitzada és un trastorn d'ansietat que es caracteritza per la preocupació excessiva i constant per moltes coses diferents. No és la típica preocupació puntual que tothom pot tenir. És una ansietat persistent, difícil de controlar, que dura mesos i interfereix en el dia a dia. Es caracteritza per, com a mínim, aquí posa com a mínim, una preocupació excessiva durant mínim 6 mesos. La preocupació ve acompanyada com a mínim 3 dels següents símptomes, que podrien ser inquietud o sensació de tensió, facilitat per cansar-se, dificultat per concentrar-se o mantenir la ment en blanc, irritabilitat, tensió muscular, problemes del son, i per últim també diu alguna cosa que jo crec que és evident, però que no està de més afegir, i és que aquest malestar interfereix en la vida diària. D'acord? Clar, sí. Per últim, també, com que parlaves de depressió, també hem buscat el DSM-5 del ChatGPT, que és el trastorn de depressió major segons el DSM-5, i diu que la depressió no és només estar trist 1 o 2 dies, sinó que és una condició de salut mental seriosa i duradora, que afecta com una persona se sent, pensa i actua. Llavors, símptomes principals segons el DSM-5 del trastorn de depressió major seria la tristesa profunda o estat d'ànim deprimit, pèrdua d'interès o plaer, canvis en el pes o en la gana, insomni o dormir massa. És curiós perquè va d'un extrem a l'altre. Sí. Sentiments de culpa o inutilitat, dificultat per concentrar-se o prendre decisions, moviments més lents o, al contrari, molta inquietud física, pensaments recurrents de mort o fins i tot suïcidi. I això seria el que ens ha explicat el ChatGPT. Ara vindria la part en la que tu ens expliques com es viu tot això, què hi estàs d'acord, què no hi estàs d'acord, com ho penses.
Vale, aviam, per on comencem? A veure, nosaltres hem preparat algunes preguntes per fer una mica de fil, però volem que això sigui més una conversa entre col·legues. Comencem. Vale. Sí. Vinga, va. Llavors, com va ser la teva infància i adolescència? Uf, comencem fort, eh? Això ho preguntem més que res perquè la gent conegui a la persona en si i que ha viscut coses, clar. Sí, esclar. Sí. A veure, la meva infantesa, a vegades penso, va ser molt normal, vale, sí, però a veure, anem a definir-ho. Perquè per mi va ser molt normal tenint en compte que jo em vaig criar en un poble, en una masia, en un poble de 1.500 habitants. Llavors, que és un entorn que la gent de ciutat o la gent que visqui en pobles relativament majors aquest, que és bàsicament el 95% de la població, doncs a vegades no ho entén. Què vol dir això? Jo de petita solia passar bastant de temps sola, m'havia d'entretenir jo mateixa i tinc molt bons records, la veritat. Clar que llavors a nivell de socialització doncs també tenia les seves cosetes, òbviament. Era única? No, tinc una germana gran, però té 10 anys més que jo. Llavors, aquesta diferència d'edat també feia que no només no tingués nens o nenes de la meva edat per jugar, sinó que a més doncs, em relacionava molt millor i molt més fàcil amb adults, amb gent més gran que jo. I això també es traduïa al col·le, per exemple. Òbviament, doncs allà sí que hi havia nanos de la meva edat, però jo era la típica nena que anava més amb els profes, a vegades fins i tot. I el tema de fer amics, per sort, no me n'han faltat mai, d'amics, però sempre he sigut més la que algú li cau en gràcia i llavors algú m'adopta i llavors tot el grup d'amics és com que passen a ser els meus amics. I així és com he anat fent al llarg de la meva vida, en realitat. I per sort, doncs, com dic, doncs, no m'han faltat mai amics, que ja és una sort, i moltes persones amb TEA doncs, tenen dificultats molt sèries amb tenir amics i amb connectar amb gent així en general. I jo, per sort, doncs, sé que tinc una gran sort en que no m'ha passat. Més enllà d'això, la meva infància, sí, també és determinant, vull dir, soc orfe de pare, el meu pare es va morir quan jo tenia 10 anys i llavors la meva família va canviar doncs, de la nit al dia, de la nit al dia no, però va donar un canvi de 180 graus progressivament en què tot va canviar. Vaig canviar de domicili, vaig canviar, no d'escola, però sí que l'ambient familiar doncs, va canviar, òbviament. No cap a pitjor, simplement diferent. Llavors, passes de viure en una família normativa a una família monoparental i ja, bàsicament. I al llarg dels anys doncs, també apareixen els seus problemes així en general familiars i tal, però sin más, o sigui, no m'han passat les grans coses de petita que a vegades la gent pensa, és que això a vegades és un estigma que existeix, de buah, és que les persones que tenen trastorns mentals de petits segur que els han violat a tots, segur que tots els pagaven, òbviament que hi haurà gent que sí, òbviament, tristament i per desgràcia, sí, però no tots. I el meu és un d'aquests casos. I a quina edat et van diagnosticar? Perquè tu abans has dit que primer va ser la depressió i l'ansietat i després, al cap del temps, va ser el TEA. Llavors, a quina edat més o menys els diagnòstics t'ho van fer? De gran. Jo havia tingut petites depressions des de petita. La primera vegada que jo vaig anar a una consulta de psicòleg jo tenia 10 anys, que va ser posteriorment a la mort del meu pare, i en aquell moment sí que em van diagnosticar depressió i ansietat, però sin más. No van fer molt de cas del tema, vull dir, jo era petita, llavors va venir l'estiu, allò que te'n vas de vacances i el psicòleg, bueno, doncs adiós. A part que en aquella època, si estic parlant de l'any 2005-2006, els psicòlegs infantils, almenys a la zona on visc jo, que és Vilafranca del Penedès, no existien com a tal. I el concepte de psicòleg infantil tampoc s'acabava d'entendre. Aleshores, clar, a mi em tractava una psicòloga general d'adults, que, ho diré així, no entenia la meitat de... que a vegades no tinc gaire records del que passava en aquelles consultes, però era com, bueno, aquesta senyora m'està parlant de peix i jo estic parlant de carn una mica. Però bueno, en aquell moment doncs, no va passar més, però sí que al llarg de la meva adolescència, ara en perspectiva ho sé, que jo havia tingut episodis depressius, jo sé que tenia ansietat, però això ho sé ara. Aleshores era més un tema d'anar seguint amb la vida i supervivència, perquè és el que tocava. I no m'han diagnosticat fins que
a l'any 2021 vaig tenir un episodi sèrio de depressió, com has dit això? Depressió major? Depressió major. Ah, per això. I allà sí que se'm va girar el món del revés totalment, i allà sí que vaig anar a la psicòloga i tal, i tenia jo, doncs el 2021 tenia 26 anys. Bueno, 25, a punt de fer 26. I allà va començar doncs, la meva meravellosa carrera psicològica i psiquiàtrica. L'autoconeixement. Sí, bàsicament. I què va suposar per tu el diagnòstic? Un canvi en positiu. Perquè jo sempre ho dic, que el pitjor que et pot passar és que sàpigues que et passa alguna cosa però no sàpigues el què. Totalment d'acord. I això, tinguis el trastorn que tinguis, és una que tenim en comú tots. Llavors, en aquest sentit, jo sempre havia sabut que hi havia algú que no acabava de tirar. Jo era una persona hiperproductiva, fregant l'excel·lència, diguéssim. Doncs, perdó, he perdut el fil ara. Problemes tècnics. No, això Em despisto fàcilment, també. Ho puc treure, o no. Ah, o no? Ja veurem. Doncs això, jo era una persona que fregava bastant l'excel·lència, però també és per un tema de l'ansietat i de la visió túnel de no, anem seguint amb la vida. Però, clar, en el fons, doncs, més o menys ets conscient de que per allà al darrere hi ha alguna cosa que si gires una miqueta la cantonada metafòrica del teu cap veuràs alguna que no t'acabarà d'agradar, però com que no entens què és, doncs no gires. I llavors, òbviament, quan em donen el diagnòstic, jo si estava en depressió, clar, em donen el diagnòstic, jo, uau, bien, per fi sé què tinc, però alhora és com, bum, me voy a la mierda. Però totalment, a la mierda bien, però a la mierda mal. És una cosa rara. Sí, sí. Crec que els quatre aquí ho entenem bastant bé. Sí. O sigui, poder posar nom al que et passa Ajuda molt. ajuda moltíssim. És un abans i un després. Sí. Però saber el que et passa implica que llavors has de treballar. Estàs obligada. Ah, exacte. Obligada a treballar-te. Sep. I el teu entorn com va rebre el diagnòstic? En aquell moment, vaig tenir sort que tenia una parella que en aquell moment doncs, m'apoyava molt. Els meus amics em van apoyar moltíssim, la majoria. I la meva família, al principi, no acabaven d'entendre perquè jo estava deprimida, no veien el motiu en si, en plan, el per què, i dic, a veure, és un cúmul de coses, tothom és perfectament vulnerable a patir depressió si se li ajunten massa coses o si no entén o no té recursos per processar-les. A part que també hi ha un factor genètic, hi ha un d'allò que en el meu cas també és complex perquè la meva mare també havia tingut depressions en el passat. I tal, però bueno, és algo que va costar una miqueta més. La típica frase de si lo tienes todo, ¿por qué estás deprimida? No te la crees mai. No, jo per sort no. Menos Però no, a mi la frase que més m'han dit és t'escoltes massa tu mateixa, et fas massa cas de tot el que... Com que magnifiques que et passa alguna cosa i és com de seguida, ai... I és com, no, a veure, si m'està passant alguna cosa... Sí, és com que et culpabilitza i al mateix temps és com manca de comprensió, Sí. no? Sí, t'anul·la una miqueta el propi criteri, llavors et fan dubtar de tu mateix. Això passa. Sí, I a mi m'ha passat molt, de fet. Et fa qüestionar-te. Sí, fa I- qüestionar-te del teu propi criteri sobre la teva pròpia persona. I és com, hòstia, espera't, que aquí hi ha un tema identitari heavy. I No sé si ho has escoltat alguna vegada, però a mi quan vaig estar en depressió m'havien arribat a dir en alguna ocasió que estava sent molt dramàtic. En bucle. És que aquesta també és com una frase com molt típica en aquests casos, com, tio, està sent massa dramàtic, no? Jo, per sort, no. He de dir que, bueno, clar, no hauria de ser una sort que no em diguessin això, no? Però no m'ho han dit. El que sí que m'han dit, i és una de les coses que més mal em va fer quan vaig explicar el diagnòstic a un grup de persones, un grup d'amigues, va ser, a veure si recordo la frase, i això sí que va fer mal aquell dia. Em van dir, t'has aferrat al que has volgut escoltar quan em van donar el diagnòstic. I és com, uau, no eren capaces d'entendre que jo no volia estar malalta, simplement et passa i si no ho acceptes no ho pots solucionar. I a això vull afegir que molts cops
I això jo crec que amb els anys de teràpia, d'autoconeixement passa, que et dones compte que la gent, quan saps que ho fan amb bona intenció, el problema està que no coneixen ni poden entendre ni ficar-se en la teva pell perquè no estan passant pel que tu estàs passant, ni funciona, el seu cervell no funciona com el teu. Llavors això és una cosa que jo vull fer un punt com ben marcat perquè la gent entengui que no és que no acceptem com ajuda o no acceptem consells, sinó que, la persona en si, no? En aquest cas Anna, està passant per un moment molt vulnerable en el que està acabant d'entendre el que li està passant, llavors ha de gestionar-ho. Si a sobre rep comentaris que, encara que siguin bona fe, perquè això és així, la gent al final també és bona persona, vull dir. Fa que, a més, hagis de gestionar el que t'estan dient. Exacte. Llavors això és un esforç encara extra, més, a part del tot el que el teu cervell et fa gestionar. Exacte. I després que tothom ara ha vist dos o tres vídeos a TikTok i ja es pensen que són psicòlegs i que et poden dir el que has de fer, el que has d'aprendre, com has de tractar el teu trastorn. Clar, sí. A mi aquest comentari que he dit me'l van fer quan vaig fer una transició que vaig deixar la psicòloga perquè em van derivar a psiquiatria i allà va ser quan em van dir no, tens això i començarem medicant-te i tal, i farem teràpia, però necessites medicació perquè si no ara mateix tu per tu sola necessites una miqueta algú que t'ajudi a caminar de nou. I quan va ser el dir-los això de que estava començant a prendre medicació i llavors em van dir la frase aquesta que us deia. Però sí, i també la típica frase que suposo que més o menys tothom l'ha sentit, que és la de, ai, pues no lo parece, no sembla que tinguis lo que sea que tienes. Total, total. Euro per cada cop que m'ha dit això, de veritat. Sisplau, o sigui, fixeu-vos com són físicament, a part d'orígens diferents. Aparentment, sí, semblem persones normals, però què és normal avui dia? Exacte. I no perquè vegis somriure i fer xistes molt a una persona no vol dir que estigui tenint la depressió més impressionant de la seva vida. Vull dir, mireu l'actor aquell, el Robin Williams, deia fa anys, però... I a més, les persones autistes, com de fet autistes tot que tu, les persones autistes aprenem molt a fingir. Sí. Perquè jo recordo que jo era una persona sempre em deien però somriu més, sempre estàs sèria. Sí. I al final arriba un punt que li somriu a tothom. És com... Sí. I de fet la meva parella em diu, pones cara de cartón. És veritat, jo crec que és la cara o... Per defecte. Sí, que he après a ficar, però que no és natural. Sí. A més em nota quan somric de manera... perquè sí, i quan ho fes de manera natural se'm nota un muntó. Una mica la societat, no? Que et veus obligada a fer un paper per evitar tenir que gestionar posteriorment tot el que hagis de gestionar per les coses que et diuen, no? Sí. A mi això de la cara també m'ha passat sempre, de petita. Jo de normal tinc una cara molt sèria, però molt, en plan, vaig així pel món, no? Però és que és la meva cara, saps? I de petita ja la tenia, sempre... Una cosa que a mi m'ha passat sempre és que sempre he tingut cara de tenir més edat de la que tinc, realment. De petita se'm notava molt. I llavors la gent que em veia pel carrer, que em coneixien, em deien ai, on vas tan sèria, on vas tan sèria? Jo, tan sèria? Si estic pensant en els dibuixos que he de córrer perquè si no començaran els dibuixos i no estaria a casa per mirar-los, saps? I clar, jo pensava, però per què em veuen tan sèria? I clar, llavors va passar això, que em vaig adonar que no prestava jo massa atenció a les faccions de la meva pròpia cara i va ser doncs, que vaig començar a no fingir del tot, però a canviar la meva cara per defecte, saps? I ara tinc un truc que va molt bé perquè... Clar, és que jo segueixo sense tenir control, o sigui, jo segueixo anant per la vida amb la meva cara de oler mierda, però... Espera, ho vam dir, O sigui... Lo de les paraulotes. Sí, ho estava pensant. Sí. Jo soc molt mal parlada, o sigui, a mi ja... Soc de poble i mal parlada, sí que és el peor. Doncs el truc que tinc ara és... Què m'heu dit quan he entrat avui per la porta? Clar. Amb la camisa. Doncs aquesta és la camisa dels dies importants. Què em passa amb els dies importants? Que si estic molt concentrada en el que he de dir,
perdo concentració sobre les meves faccions a la cara. Jo ara estic somrient i de jaja perquè sou valtros i perquè em caieu de puta mare, no? Però en una conversa amb desconeguts i així seriosa, jo estaria com molt sèria. I llavors això desvia l'atenció i canvia el missatge que la gent percep de mi. Si jo ara anés vestida de negre, normalment vaig vestida de negre, llavors dirien, hòstia, tio, vaya emo, no? Però en canvi així doncs transmeto un altre missatge. I des de que porto roba així més colorida o en concret, és que jo ho vaig veure amb aquesta camisa, va ser l'exemple que quan me la vaig comprar tothom va passar de mirar-me més a la cara a mirar-me a la camisa i dir uah, que guai! I la gent em somreien com més per defecte i va ser com i t'he visto, Així que això és la manipulació estètica. Bueno. Van crear un monstre, No sé per què estic explicant això, però bueno, és un bon recurs per desviar l'atenció si no vols controlar en excés les teves expressions facials o si et costa, com a mi em passa. De mirar els ulls, per mi sempre ha sigut el més complicat. En plan, si estic molt pendent de, no estic mirant els ulls, he de mirar els ulls, no m'entero de lo que m'està dient la persona. Correcte. I a vegades em passa fins i tot, això des de que sé que tinc el diagnòstic, vull dir, imagina't el nivell de pensament, que a vegades estic mirant algú als ulls i dic, ara per exemple et miraré els ulls, i ho estic fent de manera forçosa i m'està costant. Però a vegades em noto que ara, per exemple, miro a la Maits i estic pensant, estem parlant de qualsevol cosa, I dic, li estic mirant els ulls, però li estic mirant els ulls perquè m'ha sortit de mi o perquè m'estic forçant, o perquè no sé què, perquè llavors és com, Passa. Heu de tenir en compte, pels oients, que les persones que tenim un trastorn de salut mental, el nostre cervell funciona molt ràpid. Molt, Llavors, molt. en milisegons, se t'han passat 1.000.000 de pensaments que dius, ostres, tu, o sigui... I quan et fas conscient és com, uau, ojo, Sí. Jo aquest exemple que ara he posat de pensar si estic mirant els ulls per un motiu o per l'altre, això m'està passant pel cap mentre estic explicant qualsevol altre tema i potser en un tercer nivell de pensament estic pensant, uau, no he tret la roba de l'estenedor, mierda. És que tal qual. I clar, i els pensaments van fent fiu. Clar, que pots estar pensant en tres coses al mateix temps perfectament. Clar. I a l'hora de dormir potser sí. Clar. Sí. Jo tinc una pregunta respecte a això. Llavors, el fet de tenir tants pensaments a la vegada i tot això, a ti t'estressa o et dona ansietat? Sí. Abans, sobretot, tenia molts, el que es diu pensaments invasius. Sabeu què és, més o menys? Explica. Explico, a veure. Fa molt de temps ara que no ho explico, això. A veure, pensaments invasius són aquells que t'assalten a la ment, que a vegades entren en bucle i que de bones a primeres no saps com controlar. Per exemple, no sé, algú em podria dir algun exemple mentre penso jo també. Per mi un pensament invasiu era quan estàs dormint i dubtes ara de ostres, he posat bé l'alarma? Vale, sí, la comprovo i tal. I després estàs pensant, i si no sona? I si... demà he de fer això? I allò altre? I la gent que no té una agenda a mà, doncs has d'anar recordant al llarg del dia tot el que has de fer. I en el meu cas això es convertia en un pensament obsessiu que jo no controlava perquè el meu cap sol anava repassant l'agenda en bucle de això i no oblidis allò altre i la setmana que ve això i és com uau. Sí, a mi em passa. Sobretot a vegades quan em distrec o sobretot a l'hora d'anar a dormir. Sí. A l'hora d'anar a dormir el meu cervell està al 1000%. Penso, per què no estàs així pel matí que series molt més productiva? Doncs Sí. no. I de fet la creativitat també em ve en aquell moment. Si se m'acut una idea de, jo què sé, d'un plat o d'un força que vull fer, estic tota l'estona pensant En com vols que sigui, sí. com l'emplataré, quins sabors tindrà i no puc parar. I puc estar-me així 4 hores només pensant en això. Sí. A mi m'ha passat també amb altres coses. Un dels meus hobbies és escriure, per exemple, i he tingut idees de... vaig idear un conte i un llibre que m'agradaria molt escriure i de fet la meva psiquiatra m'està com alentant a que l'escrigui. I totes les idees em venen això. Si el treus el vindràs a presentar aquí, no? Home, per favor. Sisplau. Sí, és que la meva última visita a la psiquiatra em va estar escoltant en plan aquestes idees i em va dir, clar, és que em va dir, tu ets el que diem pacient expert. I va ser com,
que tiene un nombre esto. Uau. Uau. Li vaig dir després a ma mare i vaig dir, veus, ser la pupes serveix d'algú al final. I també perquè ho sàpiguen els oients, el tema ja per tothom, per als quatre, no? Però el tema de que vagi tan ràpid el nostre cervell, Sí. o sigui, a vosaltres per les nits sobretot, perquè a mi també em passa, preneu medicació, la medicació us ajuda perquè estigueu més tranquil·les, el fet de tenir tants pensaments d'aquesta manera us angústia o fa que no podeu descansar bé? Ara, per sort, ja no. Però quan estava en la fase més aguda de la depressió, sí, òbviament. I llavors, durant un temps, sí que complementaven els fàrmacs de dia, els antidepressius normals, amb calmants per la nit. Però com que jo de normal soc bastant aprensiva a tot el tema dels fàrmacs que causin addicció, bàsicament. I com que generalment les pastilles per dormir en solen causar, llavors intento no abusar-ne. I per sort, repito, per sort, ara mateix no prenc res per dormir i estic dormint bé. Lo qual denota que estic bastant en pau amb mi mateixa ara últimament. El que és l'últim any, més o menys, l'últim any és quan sí que considero que la meva salut mental ja ha tirat bastant per arriba. Que bé, perquè realment no dormir bé, o sigui, afecta el doble a lo que t'estàs Totalment. passant. Sí, totalment. Totalment. I no sé si vosaltres aquí heu tingut insomnis heavies, però jo m'he passat dies sense dormir ni una hora. Uau. En plan, d'anar d'empalme i estar potser 2 dies o 3 seguits de no haver dormit ni una hora. Ostres. I això et fa estar desquiciada. I jo sí que prenia medicació, responent a la teva pregunta, he pres medicacions que no m'han fet res, medicacions que m'han ajudat. Ara mateix sí que, perquè a mi també això de prendre moltes pastilles, tot i que sé que ara mateix les necessito, no m'agrada gaire. I les de dormir no les estic prenent i estic bastant bé, però sí que m'agafen episodis. Llavors tinc una medicació que es diuen de rescate. Sí, de rescate, sí, sí. Perquè si hi ha un dia que ja porto una hora al llit i estic desesperada i no puc parar amb els pensaments invasius, es diu? Em sembla que sí. Impulsius. Sí. Si ja veig que aquell dia estic massa alterada, doncs em prenc la medicació per ajudar-me a poder dormir. Sobretot si el dia següent he de fer alguna cosa important o he de matinar. Clar, sí, sí. Que jo sóc el cas contrari. Jo, per exemple, jo tinc una cosa que es diu hipersòmnia. Dormo massa, però en excés. Però això també té a veure amb el trastorn, vull dir. Sí. Jo he de dir que tinc temporades també hipersòmnia, no sabia que es deia així. Sí. I tinc temporades en les que puc estar moltes hores dormint, temporades en les que no dormo bé. Clar, en el meu cas és més constant. Jo de normal dormo molt, però molt. I des d'adolescent sempre m'ha passat. És algo bastant constant en mi. Jo crec que sí que té a veure amb el trastorn pel fet de que tenim un cervell que funciona encara més ràpid. Exacte. Llavors, Exacte. exacte. I això és el que la gent no entén, no? De quan creu que eres una perezosa Sí. o no? Aquestes coses que... I de fet també s'estan fent alguns estudis sobre, en sentit de l'autisme, del TEA, que per algun motiu el que són els processos de dormir, de son, no arribem a dormir tan profundament com hauríem i llavors fa que descansem menys. Llavors per això hi ha gent que necessita més hores per sentir-se igual de descansat que algú sense aquests problemes. Clar. Bueno, ja havies dit que l'abans i el després del diagnòstic. Molt no? bo. Sí, sí. Això només amb el de la depressió i tenint en compte que me'n vaig anar cap avall de tot. I amb el TEA... Amb el TEA tot va començar... Aquí hi ha història. Amb la depressió me la van diagnosticar el 21, juntament amb l'ansietat, i al mateix 21, quan comences a anar al psiquiatre, suposo que més o menys us hi heu trobat tots, que les primeres visites et solen fer bateries de preguntes bastant variades per veure més o menys cap on tires d'un trastorn o un altre. I, bueno, hi havia moltes coses que ja anàvem veient que no... Jo mateixa ho veia, dic, el que m'està dient em sona xino. Però hi va haver un dia que diverses preguntes em van començar a ressonar més del compte. I al final d'aquella visita, la meva psiquiatra, que és un amor de persona, em diu: t'has adonat de que has estat com dient que sí a diverses coses bastant concretes? I jo ja somreia perquè
Jo ja havia llegit coses sobre el TEA, sabia més o menys per on anava la història, sabia que m'identificava amb algunes coses, però no sabia fins a quin punt. I clar, vaig dir, bueno, a veure què me cuenta. I diu, sí. Diu, estàs complint diversos criteris, i aquí va dir una cosa molt important, i és que em va dir, però jo no sóc experta en TEA, autisme. Per tant, jo l'únic que et puc dir és que m'estàs complint amb alguns criteris diagnòstics, però no et puc dir que ho tinguis o no ho tinguis. I això per mi va ser molt important en aquell moment, perquè a vegades et trobes molts metges, o psicòlegs, o qualsevol disciplina, que tendeixen a creure que ho saben tot. I tenir un professional que et digui, crec que això, però no sóc expert. Llavors, si t'interessa aprofundir en això, buscarem qui ens ho digui. I això va ser com, uau, gràcies per... Quina sort. Sí. I després d'allò doncs, sí que vaig estar un temps pensant-m'ho, perquè al principi doncs, dubtes de si vols rebre un diagnòstic o no. A vegades, no sé si tu et va passar. Quina edat et van diagnosticar a tu? Als 30. De fet, als 30, el diagnòstic oficial, en paper, el tinc des del gener d'aquest any. Uau! Jo el tinc des del maig de l'any passat. I va ser això perquè, clar, des de finals del 21 fins al maig de l'any passat, doncs clar, ha passat 3 anys, més o menys. Perquè la meva psiquiatra em va dir que complia alguns criteris i que jo realment vaig anar a buscar el diagnòstic oficial, van passar 2 anys i mig, 3, més o menys. Per què va passar tant de temps? Perquè jo també dubtava de si volia rebre el diagnòstic o no. Perquè, doncs, òbviament, acarrea un estigma, comporta diverses coses i llavors un també té por a vegades d'aquestes coses. Per altra banda, cada vegada, com més passava el temps, més coses veia que m'estaven passant i que jo feia i que jo anava veient, dic, uau, això crec que és un tret d'autisme, això crec que és un tret d'autisme. Vaig començar a observar tantes microcoses que directe o indirectament acabes pensant tant en el diagnòstic sense tenir-lo que vaig dir, bueno, escolta'm, he de parar de pensar en això d'aquesta manera tan cíclica, anem a buscar el diagnòstic real, si em diuen que no, estupendo, i si em diuen que sí, també estupendo. I allà va ser quan hi vaig anar. Vaig anar per la privada, això s'ha de dir, perquè el sistema públic de diagnòstics és bastant lamentable en temes d'autisme. I molt lent. I molt lent. Molt lent. Tu has anat per la pública o has anat... És que jo vaig tenir la sort o la desgràcia que en aquell moment estava en l'hospital de dia. Ah, vale. Llavors tenia cada setmana sessió, llavors era setmanal. Vale. Vaig passar 3 mesos fins que em van fer el diagnòstic oficial. Vale. Clar, a mi em van dir que hi havia més o menys una llista d'espera de 2 anys perquè et visitessin i va ser com... bueno, i llavors no va ser ben bé un sistema privat el que vaig anar a la Federació Autisme Catalunya, que està en un poble que es diu La Garriga, i tenen conveni amb CatSalut, de fet, i em van tractar molt bé, i a més són gent que fan xerrades, fan GAMs fins i tot, específics i tal, i ara ja els conec molt bé, em van tractar superbé, i doncs sí, vaig donar positiu, i des de llavors, doncs, el meu nivell de preocupació per això que estic fent és autista, això que estic fent no és autista, soc autista o no soc autista? Doncs, òbviament, ha baixat. En general, tots els meus nivells d'ansietat van baixar molt al rebre el diagnòstic i, malgrat el meu entorn, aquí també, una altra vegada vaig haver d'explicar i, clar, és diferent explicar al teu entorn que tens depressió que explicar al teu entorn de, no, és que ara tinc autisme. Això ja ho veuen com un altre tema. I hi ha gent que ja et posa més en dubte a vegades amb aquestes coses, però bueno, et diuen la típica de, bueno, però ara no t'ho creguis massa. En plan, Però et fiquen en dubte en què sentit? et fiquen en dubte en un sentit d'això, que et diuen, bueno, però ara no et creguis massa el diagnòstic, en plan, ara no comencis a comportar-te massa autista. I és com... Clar. Potser el que passa és que estàs deixant d'amagar. Exacte, i això és el que... És la feina real de que és com sortir de l'armari, en certa manera. Jo que també, a més, soc del col·lectiu LGTB, llavors és una sortida de l'armari tal qual, en aquest sentit, de que has d'explicar de, no, escolta, més que jo les coses que faig, doncs això és perquè
ho he après d'observar tal persona que vaig veure que actuava d'aquesta manera en una situació i vaig veure que li funcionava molt bé i literalment ho vaig adquirir i ho vaig copiar. I així amb totes les meves habilitats socials, en major o menor grau. Però clar, explicar això i que la gent s'adoni que s'adoni que ho estàs fent ja és un tema. Que ho entengui, impossible. És un altre. Però bueno, mica en mica, doncs, vaig aconseguint algunes cosetes, però és molt complicat. És que és complicat pel que diem sempre, i sembla repetitiu, però és que és la realitat, o sigui, la gent no arriba a entendre realment, o sigui, el que has d'arribar a gestionar, perquè clar, a nivell de societat, que nosaltres també formem part de la societat, les persones que tenim un trastorn mental, llavors el fet de que la gent no et cregui o et fiqui en dubte o et qüestioni, ostres, tio, és impotent, no? O sigui, et sents impotent, vull dir. Llavors és com, i ara què, no? Clar. Per això, en l'episodi 0, jo vaig dir que és solitari el tenir un trastorn o que et diagnostiquin alguna cosa, perquè llavors et fas conscient de dir, ostres, què he de fer amb això ara? I després també una paraula perquè la gent entengui el que és, si ho pots explicar, Anna, el GAM. GAM, grup d'ajuda mútua. Hi ha gent que en diu teràpia en grup, realment no és tant el cas, simplement són com unes taules dinàmiques en què es reuneixen molta gent que poden compartir un mateix trastorn o no. La majoria de GAMs són variats, hi ha gent de tot tipus, i en el cas meu, jo els que he assistit eren específics per gent amb autisme. I és tal qual una taula gran, amb molta gent al voltant, almenys he estat jo, i hi ha una persona que sol moderar, que sol ser professional de la salut mental, psicòloga i tal, però el fil conductor de la conversa no el porta. El porten els participants. Sap cap on tira la conversa, un tema de conversa i tal. I la idea és compartir experiències entre tots per buscar sinergies, però més que res per trobar gent amb qui empatitzar i compartir experiències i poder aprendre de les experiències d'un o altre. El meu primer GAM, per exemple, va ser una miqueta patètic perquè érem només 3 persones, però érem jo, una dona de 40 i pico, 40 llacs, crec, i una senyora ja de 65, de l'edat de ma mare, que li havien diagnosticat autisme feia menys d'un any. I clar, llavors teníem converses molt xules, sobretot amb aquesta senyora, de dir, vale, ostres, les experiències que jo m'estic trobant ara són coses que ella m'explica que li passaven de jove, que no sabia com gestionar, i ara jo me les estic trobant en primera persona i jo ara tinc el poder de gestionar-les gràcies a el que ella m'està explicant. I és molt valuós, això. Per això és important que compartim i que fem aquest podcast. Sí. Una és aquesta... Me he quedado en blanco. Una de les raons és aquesta. Vale? No, només volia aclarir-ho perquè la gent entengui i es fiqui més en context i que ho entengui. Sí, és el poder real de les experiències en primera persona, sobretot quan et ve gent de diferents generacions, que això és... Bueno, a mi em va encantar, bàsicament. No, i a més que segurament, clar, si té ja certa edat, o sigui, imagina't que si no sabia el que tenia, o sigui, déu-n'hi-do, haver gestionat sola, literal sola, el que té. Sí. Avui aquesta dona estava fent, o no sé, durant tota la seva vida un esforç tremend. Sí, feia molt de, el que en diem masking, emmascarament, de que intentes fer veure que ets normal, entre moltes cometes. I bueno, és el que jo us deia abans, que el meu masking principal era la hiperproductivitat, i des de que tinc els meus diagnòstics i que m'he permès viure acorde al que jo sento que he de fer, sóc molt menys productiva. Però sóc molt més feliç, també. Però saps el que passa? Que també a la societat es venen que has de ser productiu perquè si no, no vals una merda. Perdó. Si no, no vals. Sí. I no és així. Exacte. Això és una cosa que crec que tots els que tenim Perdona, Marta? Tots els que tenim un trastorn mental, ens passa, no? Per exemple, en el meu cas, quan he tingut episodis importants, la meva
velocitat, o sigui, ho veia com amb dubte i qüestionat perquè jo mateixa era com, ostres, és que no serveixo per res, o sigui, no puc fer res perquè el meu cervell no està funcionant bé. Llavors, la lluita i la feina que has de fer per afrontar tot això, tela. No? Llavors, el fet d'aprendre i donar-me'n contra, no? Bueno, tenir-ho ja davant meu, el fet de dir que no sigui productiva no significa que no que valguis sigui. menys. Exacte, exacte. Sí. Vull dir, i una persona que no tingui cap trastorn mental serà menys productiva un dia que vagi d'ultra super ressaca i ningú li dirà res. En canvi, bueno, doncs nosaltres no som menys, en absolut. I, clar, jo ara dic, soc menys productiva que abans, però he començat aquest podcast dient que estic fent una tesi doctoral, saps? I llavors, a vegades la gent això no li quadra, i és com pot ser que siguis menys productiva però estiguis fent una tesi doctoral? I llavors jo els dic, és que tu no vols saber el monstre que jo era abans. No ho vols saber. Vaig veure un vídeo fa És que- poc que deia que les persones neurodivergents, per dir-ho d'una manera, quan ens diuen que hem de donar el 100%, Donem el 100% de veritat. Donem tot el que som. Sí. En canvi, amb una altra persona, que no vull dir neurotípica, però bueno, a qualsevol altra persona li dius has de donar el 100% i potser aquesta persona realment està donant el 70 o el 80. En canvi, nosaltres ens ho prenem molt en sèrio i realment quan fem alguna cosa fem el 100%. I això desgasta molt. Exacte, sí. I no te n'adones, perquè et penses que és com ha de ser la vida i de tant en tant et trobes que, ostres, perquè avui no em puc aixecar del llit? Home, doncs potser perquè t'has passat, carinyo. Potser perquè no havies de donar el 100%, potser havies de donar el 80 o el 70 o el 30. Tal qual, En aquest sentit, fa poc vaig tenir una conversació amb una amiga perquè jo he deixat la feina, no? L'última feina en la que vaig estar, i llavors m'havia adonat de que m'havia com passat 3 pueblos a l'hora de forçar-me a treballar, no? I he estat durant molt de temps com diem, tio. Llavors, amb la meva amiga vaig arribar a la conclusió, això recentment, o sigui, que he portat els meus 37 anys, vamos, dándolo todo y más, que li deia, és que em dono compte de que quan dormo més és perquè estic esgotada, perquè he fet masses coses. O sigui, després, llavors li vaig dir, crec que el que faré serà dedicar-li 2 o 3 hores al dia al que sigui que hagi de fer i a veure si d'aquesta manera cada dia puc fer una miqueta, però no en plan 3 dies venga full, tio, el resta de setmana acabo destrossada. Exacte, jo abans també feia exactament el mateix, sí. Quan veies una data límit per entregar qualsevol cosa, així a nivell acadèmic, perquè és el meu món, clar, anaves a saco i feies un munt de feina a últim moment, o si et planejaves bé però igualment treballaves moltíssimes hores de cop i volta i després estaves destrossat. Ostres, clar, jo ara he canviat el meu mètode de treball, treballo això, doncs el que puc cada dia en funció dels meus horaris, de les coses que he de fer, però sí, 2-3 horetes, a vegades potser arribo a 4. I clar. Hem d'aprendre a conèixer els nostres límits. Jo puedo con todo, jo sempre he cregut que puedo con todo i potser algun dia no puedo con todo. Exacte. I això està bien, també. Exacte, sí. I a trobar com espais de cures, no? Perquè a mi, per exemple, em ressonava molt el que estàveu dient a nivell de bateria social. Sí. He sigut una persona que al llarg de la meva adolescència i incipient adultesa m'he vist com molt en èpoques de vinga, vaig a fer l'esforç de socialitzar com ho fa tothom d'una forma com més habitual o més tal, i això moltes vegades em suposava després estar-me'n 1 o 2 dies o els que calguessin d'aïllament total absolut, d'estar al llit, de dir estic rebentat i no sé per què, perquè tampoc, vull dir, he anat a fer una Coca-Cola amb un col·lega, saps? Vull dir, al final tampoc és tant. Però no sé com ho viviu vosaltres, el tema de la bateria social, i és algo que a mi m'ha afectat d'aquesta manera. 100%, el que tu dius, idèntica. Jo igual. I a més et qüestionen però si no hem fet res o jo què sé, quedes amb algú a la tarda, s'allarga fins a sortir de festa, ui no, jo ja cap a casa. I és com, però portem 6 hores plegats, no veus que, no sé, no estàs cansat? No sé tu. Total. I hi ha gent que no ho entén.
i se m'han enfadat. Sí, has arribat a tenir conflicte per això. Abans em forçava a quedar-me, perquè pensava que era el que s'havia de fer. Jo també, I no però... ho feia malament, em forçava, i des que he après a afrontar els meus límits, hi ha dies que sí que puc, i he citat tot i puc fer moltes coses, i hi ha dies que no, que simplement no puc. I marxo. I marxo i és el millor que pots fer per cuidar-te tu mateix. Sí, totalment. Jo volia canviar de tema un moment perquè volia parlar una mica del tema de la depressió. Vale. Jo l'he viscut i el meu procés, suposo que com amb tots, doncs, ha estat difícil, però ho he anat parlant amb diverses persones i és molt diferent l'una persona de l'altra, no? De com es viu. I volia preguntar-te com ha estat el teu procés des de la diagnosi i si ho has viscut amb el part de... perquè entenc que la diagnosi primera que et van fer era als 10 anys, havies dit, no, abans? Sí, però no pot fer massa cas. Bueno, diguem... Vale. No passa res, no passa res. Parlem a tots. Fantàstic. Et volia preguntar això. Creus que ha sigut un procés com lineal i com ascendent? Creus que... Com ho definiries? A nivell de gravetat, O a nivell d'evolució? des de que era petita, no sé. Des d'on tu creguis? I jo crec que el tema és que quan ets petit, més o menys s'intueix que tens un trastorn, però, clar, com et dic, era l'any 2005-2006. A mi, en aquest moment, no em van ensenyar, vaig rebre zero formació i ajut en aprendre a identificar les meves emocions i a processar-les. No només processar, que directament saber què em passa per aquí i per aquí. Jo això no en tenia ni idea. Això és un tema que Tímia, que és la dificultat per... Bueno, hi ha a vegades pensa, no, és que jo no sento res. No pot ser que no sentis res. No, el que passa és que no saps identificar el que sents. El que és un estudi el que senten altres persones, correcte. Per fer el dic, bueno, sí. I a mi això em passava moltíssim. I una de les meves primeres coses, quan l'any 2021 vaig veure que m'estava deprimint massa i que vaig buscar la primera ajuda psicològica, la consulta, quan entres per primera vegada una consulta de psicologia et diuen, bueno, per què ets aquí? Què t'agradaria treballar? Jo el primer que vaig dir va ser, bueno, tinc problemes laborals, de feina, que no m'agrada la meva feina, però a més, sento que tinc molts problemes a nivell d'intel·ligència emocional. Perquè no sé processar les emocions, però és que a més, la major part del temps sé que sento alguna cosa, però no sé què és com que totes les emocions eren com una bola i no sabia com desintegrar-la i veure què era cada cosa. Això jo crec que és el que a mi em va faltar de petita. I crec que és el que ara doncs, tinc entès, si més no, que és una bona feina que estan fent ara més en l'actualitat en temes de psicologia infantil, que s'està fent molt d'èmfasi en ensenyar les emocions i en què les criatures realment aprenguin a identificar què senten ells, que després aprenguin a exterioritzar-ho d'una manera o una altra, això ja cadascú com amb les seves capacitats, però almenys que cada persona pugui saber què sent dins seu, perquè això és una que la gent pensa que és molt natural, però no sempre ho és, i en el meu cas no ho era gens. I clar, de petita doncs, ja es veia, ja apuntava maneres que tenia el trastorn dels 10 anys, però no se'm va ensenyar a entendre les coses que em passaven i això va fer que jo creixés sense aquesta habilitat. Clar, quan jo em vaig adonar que aquesta incapacitat d'entendre el que jo sentia se m'estava fent un problema, jo ja tenia 17 anys. I allà el problema ja no és el problema d'una nena de 10 anys, són els problemes d'una persona adulta que té una feina, que té fills, que té parella en aquell moment, que té certes responsabilitats laborals, personals, familiars. I clar, se t'ajunten molts temes que requereixen no només energia física, sinó també mental, però també de fer-te valer per el mateix i de començar a patir. Tot, pel simple fet, o sigui, tot va saltar per dos motius. El primer va ser que vaig veure que la meva feina no m'estava omplint, qualitatiu, no m'agradava. I l'altre factor va ser que la meva millor amiga
no suportava la meva parella. I era com la no acceptació d'una persona que per mi era important. Doncs aquests dos factors van venir, vaig saber que alguna cosa m'estava passant, que feia que no em senties bé, però no sabia què era. Una cosa i l'altra, i aquí va patar tot. I aquí va ser quan va detonar en la depressió gran que vaig tenir. Ja et dic, entre els 10 i els 25 anys vaig tenir altres episodis, al batxillerat sobretot, temes més existencials de quan et diuen vale, què vols ser de gran? Tria la carrera, tria no sé què. Bueno, a mi això em va passar al batxillerat, vaig tenir una època molt xunga també, bastant, que ara jo ara ho miro en retrospectiva i jo sé que allò va ser un episodi depressiu en tota regla, però me'n vaig en sortir perquè per sort el batxillerat té un final. La vida, de moment, Per molta sort. tira. Exacte. I doncs això, clar, va ser llavors arribar a la teràpia i allà sí que jo, sent conscient de que tenia dins meu una pilota molt estranya que no sabia de què estava formada, a la que vaig poder començar a desintegrar cada coseta per separat, va ser quan, és el que dic abans, rebre el diagnòstic, bé, sé que em passa alguna cosa, però ara anem a desgranar tot el que em passa i quan comences a entendre les coses per separat, la pròpia energia mental que gastes en entendre cada cosa per separat ja fa que facis una baixada. I això és normal. Vull dir, a vegades hi ha molta gent que sap que està malament i té por d'anar al psicòleg o al psiquiatre o el que sigui. És com, vale, sí, el que més costa és fer el primer pas, perquè has d'assumir, i això és una que no és agradable, però has d'assumir que si tens un problema fort, has d'assumir que quan vagis a una consulta de psicologia de manera recurrent, el primer que et passarà serà que estaràs pitjor. I estaràs molt pitjor, a més. I no passa res. No passa res, és normal. D'anar al cap pensaments, en el meu cas, en temes de suïcidi, per exemple, doncs jo no he fet mai cap intent de suïcidi i de fet és una que això no he dit mai en públic, però d'idees no me n'han faltat. I és un tema que d'idees no me n'han faltat al llarg de tota la vida. Jo m'he qüestionat moltes vegades la validesa de la meva existència o la necessitat de la meva pròpia existència. I créixer amb aquestes idees al cap fa doncs, també que aquesta pilota es vagi fent més gran, més gran, més gran. Llavors, i això és un consell que a vegades dono a la gent que em diuen jo hauria d'anar potser al psicòleg i tal, i dic, bueno, tothom hauria d'anar-hi, encara que no tinguis cap problema, perquè és que t'adonaràs que hi ha coses que dius, hòstia, això no m'ho havia parat a pensar mai i ara que ho entenc, la meva vida és més fàcil i ja estava bé, però si tens el mínim problema, bueno, doncs sempre està bé, però sempre sent conscient de que fer una baixada en estat anímic no és dolent, al contrari. Això que has compartit ara és superimportant perquè quan estem en un procés, perquè al final és un procés en el qual et passa alguna cosa, no? Sempre és que quan vas a teràpia és perquè algú et passa que no entens i que necessites algú que et guiï, no? Sí. El que passa és que, clar, la gent que no ha anat mai o potser no és tan conscient és que et trobaràs amb coses teves profundes, potser un tanto oscures, que les hauràs d'afrontar. Per això sempre he dit que... O sigui, jo a les meves consultes també ho faig, no? Com a nutricionista. Sempre els dic, si tu no estàs preparat per venir a consulta, no vinguis, perquè has d'estar disposat per passar per totes les fases del procés fins a arribar a on tu vols arribar. I tant. Llavors, això és una decisió pròpia que ningú s'ha de... o sigui, ningú ha d'obligar a ningú, recomanar sí, però perquè has de ser conscient de que et trobaràs amb coses que potser mai a la vida t'havies enfrontat i és com, vale, uau, o sigui, què és tot això, no? I també com, clar, la gent, nosaltres ho sabem perquè ho hem passat, però també penso que perquè no ens ha quedat una altra. Sí. O ho afrontes i ho processes i ho treballes o aquí no hacemos nada más. Sí. Llavors, és algo que, per exemple, la gent que potser no té un trastorn mental però té estats d'ànims baixos o el que sigui, potser de manera tan profunda com nosaltres no afrontaran el què. No, exacte. Saps què vull dir? Que jo estava retratant el cas en què
has postergat tant la decisió de cuidar-te tu mateix que quan finalment ho fas és perquè el cos t'ha rebentat i t'ha dit, bueno, d'aquí no passes, col·lega. Hem d'arribar a aquest punt. Exacte, és el que et passa. Sí, ha sigut una miqueta dramàtica. No, però és que està bé que t'ho imparteixis, perquè així la gent sap i on es pot arribar si no et fas cas a tu mateix. I és una mica més conscient de dir, no vol dir, sobretot, no vol dir que si no ho fas arribeu a algun trastorn com nosaltres, no vol dir això, però sí com que teniu cura de vosaltres mateixos i vosaltres mateixes per dir, a veure, necessito ajuda i guia, i que no passa res. Sí. A vegades és algo tan senzill com ostres, és que em posa molt nerviosa parlar en públic o tinc molta ansietat quan vaig a fer un examen. Hi ha altres maneres de gestionar-ho i no en requereixen medicació, però requereixen potser que vagis un dia al mes a veure la psicòloga i que t'expliqui tècniques de, no sé, de relaxació, de processat, de que li expliquis com et fa sentir, que busquis que potser hi ha algun motiu pel qual estàs nerviós i que simplement adonar-te d'aquest motiu concret diguis, ostres, vale, podem canviar-ho això. I ja està, i que algo que per tu sembla un problema que t'impedeix una part de la vida, doncs es pot solucionar. Al final és una mica el relat que ens expliquem, no? Vull dir, la forma que tenim de parlar-nos, la forma que tenim que pensar, les conclusions a les que arribem. Sí. Moltes vegades jo sempre sóc superpartidari de la teràpia per al poder de la paraula, de com ens expliquem les coses i des de la perspectiva des de la que ens les expliquem. De fet, tinc amics coneguts que jo els hi dic i els hi recomano i els hi seguiré recomanant. Dic, vés a teràpia. Vés a teràpia, que un dia faràs un pet i t'ho dic per experiència, no acaba bé. Jo també ho intento i no... Dona igual. No. Vale. Però això és perquè encara no estan preparats. I és a la conclusió a la que arribo sempre i els hi dic, en plan, jo no t'obligaré. Vull dir, al final, és que tampoc... Crec que no trauríem res positiu d'agafar aquella persona si poguéssim i ficar-la a teràpia. Perquè si no vol treballar-ho, vull dir, no faré res. Sí. Vull dir, al final, quan vas a... Sí. Lluitant contra el estigma. Tal qual. Creia, si no el psicòleg que es veiés com anar a l'oculista, no estaríem aquí, Totalment. Jo penso que s'hauria. De tant en tant, no sé, una revisió cada 2 anys. Una ITV tonta. Sí. Pues res. Ja t'he comentat, en plan, abans de posar la tancar i tal, un titular que he vist ha tingut que pensar, famosos autistas transformando sus industrias. Què et sembla aquest titular? Ja, bueno. Ja. És una mica també el mite aquest que totes les persones autistes són genis, que són supergestos... Ja lluito bastant per desmitificar això. Com a autista que havia tindre un doctorat, jo no soc un geni. És que perquè si aquestes persones han triomfat en el seu negoci o la seva empresa, per ell sí, són aquesta persona, no perquè tinguin autisme. Per això m'ha fet molta gràcia aquest titular. Sí, és com quan es va fer públic que la cantant la Sia té autisme, i tot, és com, uau! Però, bueno, una persona que és molt bona en el que fa i que té un pozarrón meravellós i... Doncs parlant de gent famosa, nosaltres també per cada episodi recopilarem persones reconegudes a la societat per ficar exemples de persones que tenen algun tipus de trastorn que són com més públiques, no? I un d'ells és Elon Musk. La teva cara ho dic tot, Bueno, ok, què vols parlar d'Elon Musk? No, només mencionar-ho i ja està. Vale. I després, una sèrie que jo l'he vista i que m'ha encantat, que és The Good Doctor. No l'he vist, sí quina és, però no l'he vist. Jo ho recomano perquè el protagonista és un doctor que és autista. Llavors la sèrie va entorn a tot el que passa a l'hospital i fora d'ell com a mèdic que és. Sí, fa poc la Bella Ramsey, la protagonista de The Last of Us, va fer un comunicat dient que durant el rodatge de la primera temporada li van diagnosticar autisme. I això va ser, segons gigantès, perquè una de les persones que treballava al rodatge i que té una familiar que és autista li va dir, i va comentar en plan, que veia algunes conductes d'elles que podien tenir
a veure, i ella es va anar a una especialista i va trobar el diagnòstic i de fet va comentar això que per ella va ser una liberació perquè dona compte de que moltes experiències i molts comportaments que havia viscut tenien un sentit. Que en part està superbé això, que siguin persones famoses, diguéssim, i que puguin explicar la seva experiència al món, que ja no ens fan a nosaltres, almenys si facin català. Clar, si és una persona amb un cert poder mediàtic, doncs, clar, sí, fos favor a la comunitat. Sí, sí. I podries compartir alguna anècdota en relació amb els teus diagnòstics? Una anècdota? Sí. De quin tipus? El que et vingui al cap. Ai, doncs no ho sé. O alguna experiència que podries destacar. Sigui bona, dolenta, divertida. Uau. Això mateix és elige tu pròpia història. És lo que tu quieras. Uau, aquí ara haureu de fer un tall perquè he de pensar, Ja veus tu, cap problema. La Mai t'ho ha dit tot. Pobreta. Que bo, a mi m'agrada. Ostres, alguna experiència, alguna anècdota. Clar, és que segur que en tinc moltes, però... Amb els amics, la família, parella... Els metges. Sí. Els estudis, durant els estudis... Mira, em va passar una cosa curiosa. Abans, off-camera, he explicat que vaig estar donant classes a la universitat fa un any i mig. En aquell moment, en aquella classe, tenia un alumne amb autisme, però jo no estava diagnosticada encara. I jo era una profe adjunta, diguéssim, jo era com l'ajudant, en realitat. I recordo que a les profes principals els hi va costar moltíssim fer-li adaptacions de nivell social, perquè no trobava grup per fer el treball i tal. I és com... Em vaig sentir excessivament culpable, jo, de no haver pogut fer les adaptacions pertinents per aquest nano, perquè, clar, jo no tenia diagnòstic, però sabia una miqueta per on anava el tema, i va ser com, vull fer més per aquesta persona i no puc. I en aquell moment em vaig sentir culpable, sí. I amb el pas del temps he hagut de com pensar de, bueno, si he de ser profe, doncs hauré d'aprendre més i ja està, i d'agafar-ho com a cosa d'aprenentatge i ja està, i a seguir. Però és curiós que a vegades doncs, et trobes amb gent amb el mateix torn que tu tens en un context així i els has d'ajudar tu també i a vegades has de saber com ajudar-los i a vegades no saps. Per això estem aquí. Per això estem aquí. Vull dir, amb això vull dir que ni tan sols nosaltres som perfectes amb les coses que podem recomanar o dir o fer. Però bueno, hasta l'infinito i més allà, no? I de fet, ens agradaria que... No sé si t'agradaria, abans de poder acabar, a nosaltres ens encantaria que fessis un missatge. O sigui, un gatell a l'audiència, tant si són persones que tenen algun trastorn, tenen altre trastorn, o persones que no tenen cap trastorn, però una mica, no sé, quin missatge t'agradaria que t'estàs aquí amb micros? Jo crec que aquí em repetiré i diré el que he dit fa una estona. Que si ets una... Vaig a mirar les càmeres. Si ets una persona que sents que hi ha alguna cosa que no acaba d'encaixar dins teu, alguna cosa que fa un conflicte a vegades, busca ajuda. Sempre. Perquè el pitjor que pot passar és que no sàpigues què et passa. Ja ho he dit abans, però per mi és el consell que li dono a qualsevol persona. No tinguis por de demanar ajuda. Em sembla molt consell per reclamar la veritat. A veure si l'escolten els seus cuidades. Necessita teràpia. Doncs bé, per acabar, jo personalment i crec que en nom de totes et volíem donar les gràcies per estar aquí, al primer programa, diguéssim, oficial de la Santa Locura. És la primera convidada.
moltíssimes gràcies com per donar la cara. Jo crec que és normal també en aquestes situacions de vegades sentir-se com remoguda, perquè al final no deixem d'estar explicant la nostra experiència i raó de més per valorar-te tot el que has estat compartint i res més, moltíssimes gràcies. Ai, és a vosaltres. Ho he passat molt bé. Que si ens volen seguir, ens poden escoltar al Spotify, al YouTube, i que si ens volen seguir també tenim xarxes a Instagram. I properament a TikTok, segurament. També. Molt bé. Seguiu-nos, sisplau. Doncs bé, moltes gràcies a tots per avui. Nosaltres som la Mait, La Marta? En Joan? I l'Anna. I això és la Santa Locura. Ué, festa! Molt bé. Bravo.